Un, dos, tres i... Diuen les escriptures que ha de tornar el promès. Va dir que ja vindria fa 2000 anys o més. Caldrà que estem alertes per si arriba dels confins de l'horitzó. Pocs el podran percebre si la negra nit els hi ha enfosquit el cor. Formen la comitiva per esperar el marit. 10 verges porten llànties per si caigués la nit. La meitat eren ximples i les altres resultaren més prudents. Les que van portar l'oli van encendre una llàntia resplendent. Quan vindràs? Fa molt temps que t'estem esperant. Portem oli per omplir les llànties per si arribes en l'obscuritat. Quan vindràs? Van 10 verges a rebre el marit. Només 5 han encès una flama i podran entrar amb ell al convit. Les ximples abatudes van dir a les més prudents: deu-nos oli del vostre, que res estem veient. L'oli és per nosaltres, compreu l'oli a la tenda, aneu corrent. Quan va aparèixer el nuvi, les més prestes van a les noces amb ell. Quan van tornar les altres, van dir: Senyor, ens obriu. La porta està tancada, per què no us compadiu? I el nuvi va respondre: no us conec perquè tampoc us coneixeu. Per això vetlleu-me sempre, no sabeu el dia ni l'hora que vindré. Tingues la llàntia encesa, perquè el nuvi sorgirà de dintre teu. Quan vindràs? Fa molt temps que t'estem esperant. Portem oli per omplir les llànties per si arribes en l'obscuritat. Quan vindràs? Van 10 verges a rebre el marit. Només 5 han encès una flama i han pogut entrar amb ell al convit. Només 5 han encès una flama i han pogut entrar amb ell al convit.